Ei, que no veus que no em deixes concentrar en el diari, Wilbur? Au, vinga, vés a jugar a marcianets a una altra banda, entesos? Sí, papa. Martin Mystery, sortit d'una capsa. Tranquil, company, és electricitat, això. La gent posta edat de pedra ja fa temps que la fem servir. Tranquil, home, et prometo que mentre jo sigui per aquí no has de tenir por de res. Java, veus la mida que té aquesta bestiola? Grossa. Grossa? Més aviat enorme. Li podria posar una sella i dur-la a l'hipòdrom. Què et passa, Martin? Estàs molt pàl·lid. No em passa res, estic bé. Té por de bestiola, té por de bestiola. No és veritat, és que m'ha sorprès perquè aquest espècimen té una mida fora del corrent. Aleshores no et farà res saber que t'ha pujat pels pantalons. Traieu-me'l, traieu-me'l! T'he enredat. Va, no et deus creure que em fa por un escarabatot com aquest, oi? No ho sé, però com que t'he trobat en braços d'en Java... Això és perquè volia tenir una visió aèria, saps? No perquè tingués por. A mi no em fa por res de res, bufona. Que no et fa por res, no em facis riure. Que ja no te'n recordes de la història del monstre del lavabo? Allò va ser un incident aïllat de la infància. Aïllat, dius? Si va durar 3 anys, allò. Oi que encara conserves el títol de campió mundial de control de bufeta? Fes tantes bromes com vulguis, però que quedi clar que a mi no em fa por res de res, i t'ho demostraré. Al centre, màquina begudes. Genial! Martin Mystery, endavant. Diana Lombard, endavant. Java el cavernícola, endavant. Ei, on coi és en Billy? Sempre en surt a rebre. Sóc aquí, Martin! Perdona, no et volia espantar? Oh, què dius? Si no m'has espantat, és que m'has agafat desprevingut. Caram, home, això sí que ho tenies ben amagat. No sabia que tenies una criatura. No és meva. Faig de cangur per una amiga. Deixa'm veure aquesta cocada. Què et passa, Martin? Què et fan por les criatures de bolquers? Esclar que no, m'encanten els nadons, fins i tot els alienígenes. Me'l deixes? Us he fet venir perquè he rebut l'informe d'uns fets molt estranys que han alterat la vida d'un poblet d'Oregon. Uns fets estranys, dius? Animació espontània d'objectes inerts, fenòmens meteorològics, mutacions inexplicables, per citar-ne només uns quants. Podria ser un canvi recent de la força gravitatòria deguda a un escalfament global extrem en aquella regió? És possible, però molt poc probable. Billy, ara acompanya els agents a la sortida, sisplau. Tranquil, petit. Seguiu-me, nois! Ostres, nano, això sí que és viatjar. Aquest 4x4 és una passada i l'equip de so del cotxe peta de primera. Sí, camioneta és la bomba.
Ei, ja n'hi ha prou! Encara fareu que ens detinguin per alteració de l'ordre. Mal més que fluixeu. Ho haureu de passar la nit tancats al calabós amb la xusma del poble. I ja que parleu d'alteracions, ens han passat unes coses molt estranyes al poble. Sóc el xèrif Cripps. Pel cotxe tan espectacular que porteu, m'imagino que sou els agents del centre. Sí, senyor, exacte. Jo em dic Diana, ell és en Martin i ell és en Java. Aquí no hi desentonarà gens, noi. Parli sense embuts. Quines són les coses estranyes que han passat aquí? Tot plegat va començar amb aquell nen, en Wilbur. Resulta que ha sofert una transformació d'allò més peculiar. Ens pots explicar què va passar, maco? Fa dies que no pot dir ni una paraula. Ara ja sabem què volia dir la mom amb allò de les mutacions inexplicables. Pobre nano. Potser hi ha alguna hormona estranya en el que menja. Doncs ja podria ser, perquè l'únic que menja en Wilbur són flocs de Cosmic Cookies. Què és això? És una marca de cereals, i encara que no continguin els ingredients insípids i naturals del teu esmorzar típic, tampoc contenen cap hormona estranya. A més, això no explica el que els va passar als Wilson. Aquí? Us hi portaré amb el cotxe patrulla perquè ho pugueu veure. Oh, genial! No cal, xèrif. Vostè doni'ns l'adreça que ja hi anirem nosaltres sols. No us aconsello que hi aneu sols, sobretot si teniu en compte les forces tenebroses que ronden per aquí. Oh, li agraïm l'oferiment de debò, xèrif, però val més que hi anem sols. Ja sap com són els testimonis. Els costa més parlar davant d'un agent de policia. Vosaltres mateixos, però sense una escorta oficial de policia no garanteixo la vostra seguretat. Gràcies, però ens hi arriscarem. I devia passar un huracà per aquí. No hi va haver cap huracà. I doncs què va passar? L'única cosa que recordo és un xiscle molt fort. Vaig pensar que era un animal salvatge. La casa es va quedar glaçada i llavors, pam! Es va esfondrar partida per la meitat. Que estrany. Li fa res que hi fem un cop d'ull, senyora? No crec que hi pugueu trobar res, però si això us fa contents, endavant. Jo diria que la mateixa força sobrenatural que ha convertit en Wilbur en un nen boc també ha fet això. No veig la relació entre una possible reacció al·lèrgica d'en Wilbur i aquest fenomen meteorològic tan estrany. Un fenomen meteorològic estrany? Ja ha sentit el senyor Wilson, no hi va veure cap. D'això, per si no te n'has adonat, els Wilson no són allò que se'n diu uns testimonis fiables. Són més aviat rarots, com tothom en aquest poble. Martin, Diana, vení. Caram, sembla una fletxa enorme. I allà n'hi ha una altra. I una altra. Potser les ha format un tornado? No, dona, el dibuix és massa perfecte. Més aviat s'assembla als cercles de les collides. No en dubtis, és d'origen sobrenatural. Només hi ha una manera d'esbrinar-ho, enviar-ho a en Billy perquè ho analitzi. Ultrarellotge activat. Explora viscositat seleccionat. No teniu fred, vosaltres? Per aquí corre un airet polar glaçat que Déu-n'hi-do. Potser tremoles perquè estàs mort de por. Tia, que amb unes fletxes estrambòtiques no n'hi ha prou per fer-me petar les dents de por. Què és això? No ho sé, però em fa pensar en el xiscle esgarrifós que ens ha descrit la senyora Wilson. Què passa, xèrif? La serradora! S'ha engegat tota sola i no s'atura! És cosa del diable! Campi qui pugui!
Vinga, engeguem motors. Martin, Misteri, no és hora de fugir com un gat escaldat. Hem d'aturar la serra i protegir la gent. És el que provo de fer. Hem d'allunyar la serra del poble i d'aquesta pobra gent. Vaja, això funciona. Mira que bé. Sí, massa bé, i tot. No pot córrer més, aquest trasto? Sí, és clar. Què passa? Per què t'atures ara? Perquè hem tornat al lloc d'on hem sortit. Però com és possible? Som al davant de la serradora. Pel que sembla, tot és possible en aquest poble de mutants. Prova altre camí de pressa! No serveix de res, tots els camins tornen al mateix lloc. Sembla que hauré de recórrer un mètode més expeditiu. Vinga, senyoreta Serra, segueix-me, no siguis tímida. Martin, bé? Estic bé. Hem tingut molta sort, ha sigut una autèntica bogeria. Em dic bogeria de segon cognom. Aviam, recapitulem. Fins ara tenim un nen mutant de 10 anys, un tornado fantasma i una serra voladora assassina. Tinc manies o tot això no té ni cap ni peus? Tot plegat és caòtic, com el símbol que em vau enviar. Vols parar d'espantar-me d'aquesta manera? Ah. Vull dir, que paris d'agafar-me desprevingut d'aquesta manera. Perdona. Escolteu, les fletxes són un símbol antic del caos. Prové de l'Orient Mitjà, de l'any 400. Però què hi fa aquí? Ni idea, jo només sóc el missatger. Provaré d'entrar les paraules caos i Orient Mitjà al Llegendex. Ultrarellotge activat. Llegendex seleccionat. Bingo! Llegenda de la bèstia del caos. Un mag de l'Orient Mitjà que volia la pau per al seu poble va crear un encanteri per transformar tot el caos del món en una bèstia. Després va tancar la bèstia en una capsa màgica on s'hi havia de passar tota l'eternitat. Doncs la bèstia es deu haver escapat. És l'única explicació pel que passa en aquest poble de bojos. I l'hem d'aturar abans que el caos s'escampi per tot el món. Correcció, l'heu d'aturar. Jo tinc una cita amb una novel·la de ciència-ficció i unes xocolatines. Adeu! Podríem fer servir l'encanteri del mag. Aquí hi ha el text. La pega és que està escrit en un idioma que no entenc. No tenim temps. Ara hem de trobar la capsa d'on s'ha escapat la bèstia. Wilbur! Esclar, el xèrif ha dit que tot va començar amb en Wilbur i hem de parlar perquè ens porti a la capsa. Som-hi! En Wilbur viu damunt d'un antiquari. Si ho haguéssim sabut d'entrada... Ho heu sentit? Wilbur! Tranquil, que no et farem cap mal, però ens has d'ajudar. Hem de trobar la capsa màgica. Només així et podrem tornar a convertir en un nen. No? Genial, no ens ha entès. O potser vol que el seguim. Som-hi. Mireu, és aquí, la capsa! Martin, espera, no l'obris! Martin? Java? Sou aquí? Sí, sóc aquí, però no sé pas on sóc. Java no agrada capsa. Ostres, entre aquests escrits tan misteriosos, l'aire glaçat i la sensació de claustrofòbia, no acabo d'entendre per què... Ei, mireu quina cosa més lletja. Deu ser la bèstia del caos. Espero no haver-la de veure de més a prop. O jo em faig més gros, o la capsa es fa més petita! Les parets es tanquen! Martin, fes alguna
empènyer la paret de la dreta. Potser la podrem aturar. Inútil, Java no pot. Si un Wilbur ens pogués fer caure del prestatge... Si balancegem la capsa, potser la farem caure. Quan digui ara, llanceu-vos amb totes les forces contra la paret. Entesos? Preparats? Ara! No ha funcionat, morirem esclafats! Una última empenta! Ens en sortirem! Ens n'hem sortit, som lliures! Sí, però ara tenim un altre problema entre mans. Com tancarem la bèstia si la capsa està trencada? Jo em quedo per reparar-la. Tu i en Java aneu a buscar el monstre. No pateixis, menut. Aviat tornaràs a tenir mans i peus com abans. No me'n sé a venir. Tot el poble en pes sembla un zoo. Hem de trobar la bèstia abans no sigui massa tard, però com? Potser fer-li un truc. Em sembla que l'únic truc que funcionaria seria un truc de màgia. Un moment. És clar que sí. Puc fer servir l'encanteri del mag. Ultrarellotge activat. Llegenda seleccionat. Mira, tal. Desitja'm sort. Tal com et pots imaginar, vaig una mica peix a l'assignatura d'idiomes antics. Sort. Abunactu rayalahai, malunactu filonkai. Està nevant. M'agradava molt més quan era un dibuixet gravat. Ara toca córrer. Adéu-siau a la fugida, a tot cas. Ja ho pots ben dir. La bèstia ha canviat d'estat. Java no entén. És caòtica, Java, i està formada de matèria variable. Es pot transformar de sòlid a gas i a líquid. Ho captes, xaval? Martin! Java! Ultrarellotge activat. L'encanteri! Haig d'acabar l'encanteri! Ja era hora que arribessis. Prepara't. Aku amani bahali mai. Rabu ontali maktu fai. Java, company, estàs bé? Ja va bé. Quina xamba que has tingut. Empassar-te la bèstia del caos ha sigut una bogeria. Bogeria, segon cognom de Java. Sembla mentida. Ja ho pots ben dir. No ho diria ningú que fa poca estona això era un escenari del caos total. I és per això que el poble us estarà eternament agraït, nois. Sí, gràcies.
Ens alegrem que tot hagi tornat a la normalitat. Tot i que les orelletes de Boc eren molt cuques. Us felicito. Diana, si ets tan amable d'entregar-me la capsa, m'encarregaré que la guardin en un lloc on no pugui tornar a fer mal. Ja fa estona que t'ho vull dir, avui ha sigut increïblement valent. Ningú més s'hauria atrevit a enfrontar-se amb el monstre. Esclar, ja t'ho deia jo, teta. A mi no em fa por res de res. Ja veig que no. Per cert, tens una llagosta a l'espatlla. Ah?